treballa als serveis públics. Aquesta proporció... Sota l'eufemisme de la no renovació de contractes estan expandint l'acomiadament. Què haurem de fer quan ja no puguem pagar les matrícules? En un context on l'atur juvenil supera el 50%, mentre que els altres, si podem treballar, ho hem de fer en contractes precaris, temporals o de becaris? Ells diuen que han d'acudir a les beques, unes beques que en els últims pressupostos s'han reduït fins a un 21%. Potser ells es refereixen a aquelles beques préstecs, aquelles beques que ens hipotecaran des de ben joves, aquelles beques que ens donaran els mateixos bancs i les mateixes caixes que han provocat aquesta crisi, que han estat rescatades per aquest estat que alhora retalla en sanitat i educació. Volem fer una crida des d'aquí davant d'aquestes polítiques neoliberals que no són un problema de les escoles, els centres de secundària o les universitats, són un problema social. La manca de coneixements que avui en dia estem adquirint a les universitats serà el resultat de la societat del futur. Serà la conseqüència de que moltes de nosaltres haurem de marxar a estudiar fora i serà la conseqüència de que aquest país quedarà econòmicament i socialment empobrit. Si realment el que volem és que la història tiri endavant, que la sanitat disposi de bons metges, que puguem buscar alternatives per l'energia nuclear, que els mestres puguin treballar amb comoditat amb els seus alumnes, que el turisme es desenvolupi de manera responsable, cal que ens mobilitzem, cal que ens organitzem i cal que seguim fent pressió dia rere dia. I entenem que per tot això no estem demanant res que no sigui possible. Aquests dies hem vist les mobilitzacions del Canadà, hem vist la victòria de les estudiants a Xile i sense anar tan lluny estem veient com a les nostres universitats es declaren en vaga indefinida.